Lo que nació como un gesto humilde se convirtió en un legado. Año tras año, generación tras generación, la marcha creció, se hizo popular, se hizo multitudinaria, y con ella nació el Grup Güell, la fuerza que une a miles de personas hacia un mismo destino, Lluc. En 2025 vivimos la 51 edición, un éxito absoluto. Miles de caminantes, un dispositivo ejemplar, voluntarios, instituciones y entidades trabajando juntos para hacer posible lo imposible. Pero la historia no termina aquí. 2026 marca la 52 edición de la Marcha d'Esguel a Lluc a peu. Un nuevo capítulo, más emoción, más tradición, más Mallorca. Porque esta no es solo una caminata, es un símbolo, un compromiso colectivo, la demostración de que cuando Mallorca camina unida, nada la puede detener. Caminamos por tradición, caminamos por comunidad, caminamos por Mallorca. Grup Güell, 52 años haciendo historia. Nos vemos en la Marcha 2026. Moltes gràcies. Dir la paraula Lluc ressona dins nosaltres moltes emocions, sentiments, experiències de tot tipus i és un honor poder ser període d'aquest lloc tan emblemàtic. Agrair en el Grup Güell, que no pot ser d'una altra manera, la seva empenta, la seva feina, la seva il·lusió i ajudar-nos a continuar creant aquesta comunitat viva que són tots aquells que fem aquesta marxa i altres per donar-nos la Mare de Déu. Muy bien, buen día a todos y muchas gracias por venir. Distinguidas autoridades, delegado del Gobierno, presidente del Consejo de Mallorca, alcalde de Inca, señores, señoras, amigos todos, buen día. Es un honor para darle la bienvenida, como cada año, a estas fechas al acto de presentación de la 52 Marcha del Grup Güell y el programa de actividades del 2026-2027. Quiero expresar mi más sincero agradecimiento al Ayuntamiento de Inca por cedernos sus instalaciones en un lugar tan emblemático de esta ciudad. Es la primera vez que la presentación se realiza fuera de Palma, ya que el mejor lugar de la ciudad de Inca, que desde 2019 también es punto de salida de la marcha, porque el Grup Güell ya de toda Mallorca, ya que toda la gente de Mallorca participa en nuestras actividades. Dentro de unos meses cumpliremos 8 años desde que el nuevo equipo asumió la dirección del Grup Güell. Gracias al apoyo de las instituciones, entidades, empresas, colaboradores y sobre todo nuestros voluntarios, hoy el Grup Güell realiza muchas actividades, especialmente de carácter social. Por este motivo, este año queremos agradecer especialmente a los presidentes del Gobierno Balear, a los presidentes del Consejo y presidente del Consejo de Mallorca y al alcalde de Inca su apoyo y colaboración. Como nuestro agradecimiento, daremos entrega de un plato con la imagen de nuestra patrona, la Virgen de Lluc, para que les guíe y para que siempre se recuerden del Grup Güell. Molt bon dia a tothom, president del Consell, president del Govern, Estalló i Xisco. Que s'ànima de tot això que avui presentam, que són moltíssimes coses, perquè només que també ens honra moltíssim com ens va proposar fer aquesta presentació d'aquesta edició d'enguany de la marxa d'Esguell a Lluc a peu. Aquesta és la primera vegada que se fa fora de la ciutat i per nosaltres estem ben honrats en que s'hagi pensat aquí a la nostra ciutat. No vos he de donar a conèixer en Xisco, és una persona activa, que proposa coses durant tot l'any, ha aconseguit una cosa i ell, conjuntament amb tot el seu equip, i és que durant tot l'any hi hagi activitat d'una de les associacions, dels col·lectius més coneguts a la nostra vida de Mallorca, com és el Grup Güell. Per nosaltres ja fa un parell d'anys
encara serà la setena vegada que se surt, que tenim una sortida des de la nostra ciutat, des de la plaça del Bestiar, com a porta de la Tramuntana, d'aquesta tradicional pujada a Lluc, des de Palma. Per nosaltres, quan ja ens va proposar es poder participar, va ser un sí. I un sí per què? Perquè quan tenim una persona amb les il·lusions, les ganes i la motivació, i quan veus una persona que el que vol és que se participi cada vegada més d'una activitat com és aquesta pujada a Lluc, que representa molt més, i evidentment representa molt més, no només per ciutadans de Palma, sinó per tota Mallorca. Estàvem totalment d'acord que ens havíem de sumar. I com també han dit, que pugui ser per moltíssims d'anys que aquesta pujada se pugui celebrar i sobretot que se pugui celebrar també des d'Inca, i com ja també ha anunciat el president d'Uruguai, se faci també tots els municipis que formen part d'aquesta pujada. A continuación, el presidente del Consell de Mallorca, Jordi Carnés, nos dirà les paraules. Autoritats, amigues i amics, president del Grup Güell, molt bon dia a tots i moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest dia tan important, que venim a presentar aquesta 52a edició de la pujada del Güell a Lluc. Un esdeveniment marcat en el nostre calendari, que és una fita única, que no únicament és una activitat esportiva, sinó que també és una mostra de la nostra identitat, del poble de Mallorca, que fem unió amb els ciutadans de la nostra terra i que sempre té una part espiritual, que és que la Mare de Déu de Lluc ens acompanya durant tot el recorregut. Per tant, les meves primeres paraules vull que siguin d'agraïment. D'agraïment a en Xisco, a tota la Junta i a tots els voluntaris i professionals que feien possible que un any més aquesta pujada des de Palma fins a Lluc sigui una realitat. Dir-vos que per part del Consell de Mallorca estem molt satisfets, molt contents i orgullosos d'un any més poder col·laborar activament amb aquesta pujada. I ho fem a través de molts de departaments, ja sigui el departament de carreteres, en el tema de la col·laboració en tràfic, ho fem en diferents departaments, com és el de l'IMAS, de serveis socials, però especialment ho fem a través del departament de presidència. I ho dic perquè donem ajuda tècnica, material, però econòmica també. I perquè vos fasseu una idea, de l'any 2020, que se donaven pràcticament 10.000 euros, a l'any 2026 en donarem 75.000. Per tant, molts contents i satisfets de poder col·laborar i participar en aquesta pujada, però també en totes i cada una de les activitats que el Grup Güell realitza de cap a cap d'any. Perquè el Grup Güell és molt més que una pujada, és una part social, una part d'ajuda a les persones més necessitades, és una part que realitza activitats per tenir un envelliment actiu de les persones majors. I estem molt satisfets i orgullosos de ser en el vostre costat. De fet, a la darrera pujada de gent gran de Mallorca que vam organitzar a Lluc, fa una sèrie de setmanes, des del Consell també varen posar gratuïtament el transport de més de 300 persones de les nostres llars de majors de Mallorca per poder col·laborar, participar molt activament en aquest esdeveniment. Per tant, gràcies. Gràcies Xisco, gràcies a la Junta, gràcies als voluntaris de Protecció Civil, a tots els voluntaris del Grup Güell, als professionals, a la Guàrdia Civil, a la policia local, als baldes, als consistoris, al prior i a tot el seu equip per fer realitat aquesta 52a edició. Nosaltres sempre estarem en el vostre costat i estic segur que en tot el Güell d'allà on és ens acompanyarà mai més amb aquesta pujada i estaríem molt i molt orgullós de veure com aquella llavor que va sembrar ara fa tant d'anys ha germinat, ha crescut i dona cobertura a tot el poble de Mallorca. No vos aturarem mai d'aquestes inquietuds, d'aquests projectes, d'aquestes iniciatives. Nosaltres sempre estarem en el vostre costat. Enhorabona a tots. President del Consell, Valde d'Inca, resta d'autoritats, valdeses, Valde, amics, companys, representants de la Guàrdia Civil, de Policia Nacional, policies locals, Protecció Civil, amics i amigues. La veritat és que quan un ha de xerrar és darrer ja troba que s'ha dit pràcticament tot. Per tant, m'ho duré una miqueta més al pla personal, si me permetiu, perquè jo me'n recordo el primer estiu que vaig passar aquí a Mallorca, ja ha plogut l'any 84,
jo no sabia què era això de jugar a peu. I la meva parella i la seva família m'explicava, me deien i s'havien apuntats. I llavors jo no era aquí, passava només 10 dies, però jo vaig conèixer l'any 84 aquesta marxa a jugar a peu que després s'ha esdevingut una tradició que és molt més que només una marxa. És paisatge, és territori, és sentiment. És una mescla, jo penso, té una miqueta de trail, però té molt de romeria, té molt de peregrinació, té molt de camí, un camí que al final és una idea, una metàfora de la vida.